En la última assemblea de Bloc i País del Puig van decidir que tractaríem, diguem que investigaríem, estudiaríem una possible opció per a Compromís, per a donar-li eixida a la gent de Compromís, perquè ens pareix que no està funcionant com toca. Hi ha coses que no estan clares. Aleshores, ens van reunir tota la gent que va voler participar i hem redactat un document un poc extens, prou teòric, acadèmic, val? I ara vaig a presentar-lo de manera més escueta, més, diguem, en llenguatge pla. Vale, un resum molt, molt, molt bàsic. Què és Compromís? Li podem posar molts cognoms, però realment Compromís és una coalició electoral. En molts col·lectius encara es pensa realment que és un nou nom que té el Bloc i poca cosa més, perquè, diguem o no, és diguem, qui aporta múscul electoral a la coalició. Entonces, n'hi ha en molts pobles que el 99% de la militància és el Bloc. Val? I, inclús, moltes vegades, des de diguem, les elites del partit, se'ns venia això, que era una nova coalició, que després processos electorals que anirien bé o mal, pues, es produiria una refundació, com ja va passar en el Bloc, inclús ja va passar en la UPB. No. Moltes vegades se sol adornar i li posen cognoms, però per molt cognoms que li posen de coalició electoral estable, cooperativa política, eterna, no sé, li podem posar els cognoms que vulguem, però una coalició electoral no és més que ajuntar-se per a unes eleccions. Legalment no s'obliga res més que a presentar un programa i fer una llista electoral i poca cosa més. Després cadascú dels diputats de la coalició pot funcionar per separat. Cada partit funciona per separat. No n'hi ha cap obligació legal. Per ahir venen uns quants dels problemes que n'hi ha en la coalició. Per tant, no és un partit, moltes vegades ven, és el partit de Mònica Oltra, no, no. És una coalició electoral, però que s'ha volgut disfressar un poc i se li ha dotat d'estructura de partit. N'hi ha una executiva, n'hi ha un Consell General, la part legislativa, el Consell Polític, en alguns partits es diu així, i en altres comissions, com de garanties, de comptes, però francament, bueno, elaborem perquè funcionen prou poc. Val? Però, a més, aquestes estructures són democràtiques. Ara veurem com, en principi, no massa. Per què? Primer, per la composició. Anem a suposar perquè aquestes són les xifres, perquè és un poc opac el número de militants que cap partit vol donar el número de militants reals que n'hi ha. Per tant, aquestes són les xifres de memòria, val? Estic parlant de memòria, que es van filtrar fa algun temps. Però poden estar errònies i, per tant, si foren les xifres errònies, n'hi hauria que redistribuir les proporcions de les que parlarem més endavant. Val, el primer error que té Compromís és, si podeu veure, que no és proporcional el nombre de membres en l'executiva en el múscul de militants que proporcionen. El cas més sagnant és el gent de Compromís, que només té dos membres en l'executiva, quan és un 18% dels militants. Val. Per contra, i podem veure que Iniciativa està prou sobredimensionada. Val. Això és roïn per si és, no té per què, perquè si sobrerepresentem les minories, s'imposa d'alguna manera, o sigui, s'impedís que la majoria imposi tota la seva voluntat a les minories. Val? Però n'hi ha altres mecanismes dels que parlarem més avant. El que sí que passa és que si una minoria està tan sobrerepresentada, que a més té majories de vet i de més, s'acaba fent imposant sempre el que vol la minoria, i això, quan és una minoria qui governa, es converteix en el govern d'una elit, i quan és una elit qui governa, això té un nom que no ho diré així, però ja està qualificat. Un altre dels errors que té Compromís és que el Consell General de Compromís, que en teoria és el màxim òrgan, fa més de 2 anys que no se celebra.
i ja condiu les normes i bases, dia que fins que no es realitzi el primer congrés de la coalició Compromís, el Consell General és el seu màxim òrgan. Fa més de 2 anys que no se celebra. Per tant, això indica, millor dit, quin és el seu funcionament, com està funcionant la coalició realment. Val? A col d'executiva i quan es fan les executives. L'altre error que té gent de compromís, que té compromís, perdó, és gent de compromís. Per què? Perquè no se'ls ha dotat de cap manera d'organitzar-se. No tenen accés a res. Ni tenen una estructura legal, per dir-ho d'alguna manera. S'organitzen ells com poden, els que coneixen, perquè no tenen accés al cens, val? No poden convocar reunions. I, a més, no són reconeguts com a un pels altres membres. És a dir, que en l'executiva, diguem que n'hi ha membres de gent de compromís, però no són reconeguts com a representatius de tots els adherits. No ho acabo jo d'entendre molt bé, val? Ni ells tampoc, ho dic, crec que no ho entén ningú, a qui representen realment els membres dels adherits en executiva, val? Però bé, això n'hi ha que solucionar. No. Quina és la proposta que fa Bloc i País? Pues, la proposta que fem és realitzar una coalició de partits. Com funciona? Però que gent de compromís d'alguna manera es convertisquen en un partit. No n'hi ha altra manera legal de fer-ho. Què és el que passa? Que ells no tenen massa interès. Diu que esperarà l'espírit i tenen raó. Val? L'espírit de compromís serà una altra cosa, però és que legalment no n'hi ha alternativa. No existeix la figura d'adherit a una coalició perquè, com ja he comentat abans, una coalició electoral és només uns partits que es presenten a unes eleccions. No n'hi ha res més. Val? La figura actual dels adherits són simplement donants de la coalició. Ells posen pasta, parlen clar, val? I ja està, no tenen cap dret més. Aleshores, si ve aprofitant el partit Coalició Compromís que està a nom d'Alfonso.cl o ve, no sé, construint-ne un de nou, val? Pues actuar com una poda més. Val, militant d'un partit que estigui gent de compromís o com s'haja de dir, val, i que sigui la quarta pota de compromís. Es perd l'espírit, és veritat, val, però és que legalment compromís, si no s'avança cap a partit únic, no té més camí. No s'avança cap a partit únic, entre altres coses, perquè els membres no volen. Per tant, tu no pots obligar a un partit que no vol a convertir-se en un altre partit. Això tampoc és veritat. Vull dir, no té cap cabuda ni legal, ni moral, ni democràtica, ni res. Els Verds i Iniciativa, parla de memòria, valen fer un referèndum per veure què decidien i crec que era un 75% volien quedar-se com estaven, com a membres de la coalició de Compromís i ja està. No volien ni integrar-se en un partit únic, ni fer una federació de partits, ni res. Per tant, si volem, diguem, donar-los eixida, legalment no n'hi ha altra manera que és de coalició, els de gent de compromís, perdó, es constituïsquen com a un partit i tinguen els mateixos drets que els partits fundadors. Val? La proposta, finalment, que fem, val, s'anomena democràcia consensual de Liebhardt, val, que no està inventada per nosaltres, no és una il·luminació d'algú, no, és un tipus de democràcia ja establerta, on pues, diguem que cada pota, cada part, funciona independentment. Val? I diguem que tenen uns organismes de coordinació, però ningú pot interferir en els altres. Això sí, cada pota triarà proporcionalment els membres democràticament. Val? Es proposa, els números poden ser variables, primer depenent de la militància i després pues, sempre es pot negociar, però és una proposta on els partits grans així estan, el bloc concretament està infrarepresentat i els menuts, Iniciativa Verds, estan sobrerepresentats un poc, però bé, així jo pensem que estaríem més a gust tots i seria més proporcional conforme a la militància. El Consell General de Compromís també està establert
Ara la composició és, doncs, els alcaldes, està triat de manera molt poc transparent i no triar de manera clara. Entonces, si volem que cada partit funcioni de manera independent, doncs, si se proposa una proposta de per cada 30 militants de la coalició, un membre del Consell General de Compromís i aproximadament 180. I estos serien els números, però ja dic, és orientatiu. Val? No, dependria molt dels militants finals, que no estan clars, i de més. La resta de normes i bases són correctes. Val? N'hi ha majories reforçades per a coses importants com les coalicions per a presentar-se, les fórmules per presentar-se i de més. Val? Important, el bloc és la majoria, ja que té més del 50% de la militància, no ha de poder imposar res, perquè si no seria realment el que diga el bloc i ja està. Val? Però si tenim majories de 2/3 i de 3/4, si no em falla la memòria, per a moltes coses, com ja he dit, presentar eleccions, la fórmula per a presentar eleccions i de més, val? Pues, requereix un consens, per això es diu democràcia consensual. Val? Posaré en la descripció del vídeo on podeu baixar pues, el document complet i tota la resta. Pues bé, això és tot. Espero que vos hagi agradat.